És un plaer per a mi presentar-vos aquesta obra titulada La qüestió carcelària, la pena legal i la pena real, que hem fet amb l'aportació de dos grans professors com són Luigi Ferraioli i Raúl Zaffaroni. L'essència d'aquesta obra és el descens o la comparació entre el que anomenem la presó legal, és a dir, com ha de ser la presó d'acord a una normativa jurídica, en contrast o en comparació amb la presó real, a la que tenim realment cada dia, tant a l'àmbit d'Espanya, d'Amèrica Latina, com també de països de la Unió Europea. Per això el llibre compta amb la participació de tota una sèrie d'autors i autores de reconegut prestigi que treballen, a més de la universitat, a institucions internacionals de protecció de drets humans dels dos continents que he esmentat. Espero que sigui realment una obra del màxim interès per vosaltres. Moltes gràcies.